Som a la sala de reunions de l'Anna. Bé, som al racó de món on l'Anna es reuneix amb ella mateixa des que era una nena. Asseguda en aquest mateix lloc, va decidir que algun dia aconseguiria atrapar el color dels somnis amb la seva càmera. Amb el temps, ha descobert que els colors més intensos apareixen quan somia desperta. Per l'Anna, el marró és el color de la natura, de la terra dels camps, de la façana de casa seva, del vas de Colacau que es pren cada matí. Del blanc li fascina la puresa. Desprèn ordre, equilibri, claredat. Li recorda el sostre de la seva habitació, l'últim que veu abans de tancar els ulls i dir-se «Bona nit!». El primer blanc que veu l'endemà, quan es lleva, és el de l'escuma d'afaitar de la seva parella, que li recorda per un moment la dolçor de la nata. El vermell és el color de l'energia. Quan l'Anna necessita aixecar l'ànima, es vesteix amb algun complement vermell, compra tomàquets al mercat i compta tots els cotxes que troba d'aquest color. Si n'apareixen tres de seguits, vol dir que avui serà un gran dia. El color que li agrada mastegar a l'Anna és el verd. És el color de la tranquil·litat que sent quan camina descalça per la gespa. El blau és l'eternitat, d'un cel infinit, del mar que es perd en un horitzó sense fi. El color de la tinta amb què escriu els pensaments, de la col·lecció de gots de vidre que només treu de la vitrina per les ocasions especials. El groc és alegria, optimisme. A l'Anna li agraden les torretes amb flors grogues, posar un tall de llimona al vas d'aigua i, sobretot, sobretot, pujar les persianes perquè la llum del sol ho il·lumini tot. Digue'm com són els colors. Digue'm per què són els colors. I què podria passar entre tots dos. Què veu qui no hi veu? Com és una vida sense imatges? Què són els colors per al Ricard? L'Anna ha trobat un nou model per al seu àlbum de persones especials. Personatges de talla única.